Sabeu aquelles coses que no graves mai? Acaben de parar uns aquí davant d'aquestes motos aquí i em ve un i diu: "Hòstia, tu ets el Riffy Rider, no?" Que guai. Epa! Hola a tots! Què tal i com esteu? Molt bé? Segur que sí? Doncs jo també, aquí Riffy Rider, i avui és el dia que ens trobem a la cadena dels 300 subscriptors. A Viena anem tard, anem tardíssim, però... bueno, les estrelles del rock es fan esperar, no? Avui no tinc el dubte de si vindrà algú, perquè darrere tinc el Cito i tinc el Marc, que ja m'acompanyen des d'aquí a Gironella, i em fa molta il·lusió. Clar, amb aquest temps de merda, en teoria ens aguantarà... Porto el live vaccine. En teoria ens aguantarà bé tot el dia, però a les 3 en teoria plou. I clar, i com que en teoria la previsió deia que plouria abans, hi ha hagut gent que, lògicament i malauradament, s'ha anat desapuntant. Però segur que ve algú més. Ens ho passarem molt bé, farem una ruteta, i si veiem que el temps està molt fotut, doncs ja escurçarem ruta. Però tinc ganes de conèixer-vos i tinc moltes expectatives d'aviam qui trobo i posar-li cara ja a la gent, vale? Vinga, intro i arrenquem! Bueno, ja estem arribant a Viena. Es queda res. I ja m'estan menjant els nervis, eh? Tinc unes ganes de veure què em trobo. Està aquí, ho veieu o no ho veieu? Ai, que no sé quantes motos venen. Ai, que no veig ningú! No veig ningú! Vinga, va! Vinga, home, va, home, va! Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Tic-tac. Tic-tac, tic-tac. Tic-tac, tic-tac. Hombre, sí, ja hi ha gent. Ho sento molt! Buenas, hombre! Què tal? Hòstia! Bueno, estic molt content, perquè ha vingut molta gent i això fan molta patxoca, eh? Mireu, mireu. I en aquest punt del dia he de dir que se'm va trencar una miqueta el cor, perquè veieu el Xavier, que pobre, va venir amb cotxe perquè sortia d'una operació, està fent rehabilitació i no podia venir amb moto, i se li va posar una cara quan marxàvem tots amb la moto,
Xavier, em sap molt greu, de veritat. Tant de bo la pròxima sí que ja puguis venir, perquè és que em vas trencar el cor quan et vaig veure tan fotut de que marxàvem tots en moto i tu no. Bueno, escolta'm, Xavier, que per la pròxima segur que sí que ens veiem. I l'altre Xavier, el de la Ducati Multistrada, també em sap molt greu, Xavier, que haguessis de marxar, però també ens hem vist alguna vegada i ens veurem més. Ho tirem al vídeo. Va bé, falta la mami i ja està, ja podem anar. Aquesta és la de mami. És la mami en moto. Sí, passa que ha canviat la moto i aquesta és més ben parida, eh? Aquesta ja se l'havien comprat, però ell ja s'havia d'acabar de treure la 2. I ara fa 4 dies que el té. Ah, val. I va amb aquesta i... Mami en moto, paga la promo, primer avís. Moto, bueno, doncs ja... són divertits els vídeos de la mami en moto. Ja fa una ullada. Vinga, som-hi, gent! Vinga, som-hi! Va, i aquí comencen les corbetes boniques. Aquí, per això, és a dir, per aquestes carreteres és per les que us he fet venir aquí, nois i noies. Perquè això és divertit. Vinga, va, anem escalfant una mica les rodes. I el Marc per on estava? El Marc no me'n recordo on estava. Oh, Marc, és maco, Déu meu! Ets un sol de tio, Marc. Marxem, Jaume. Jaume, si amb el teu pare li he de donar les gràcies 1.000 vegades, de tot te l'he de donar 2.000. Em va agradar molt que estiguessis allà a la trobada i que et trobo molt a faltar, tu i els teus companys. Vinga, fins ara, una abraçada. Hold me forever, kiss me forever, alright, alright.
Val, i en aquest moment va passar quelcom molt estrany. Havíem quedat que ens trobaríem tots al davant del nou Congost, com per acabar la trobada com si fos la Ryder, per dir-ho d'una manera, i va passar que, arribant a la rotonda de Sant Joan de Vilatorrada, va ser un... que està a punt de caure una bomba, o l'últim paga la gasolina, o no sé què va passar, o venen els Mossos, no sé què va passar, però de cop, ara ho veureu, ens vam dispersar tots, i així es va acabar la trobada dels 300 subscriptors, que va estar molt bé, però al final va ser com... em va faltar poder-me despedir dels meus companys, per tant, despedeixo ara. Moltes gràcies a tots per haver vingut, m'ho vaig passar molt bé, em vau fer molt feliç. Crec que va ser una roteta, pues, mira, improvisada, perquè al final vam haver d'escurçar molt perquè venia el mal temps. La mami es va mullar una miqueta i bueno, no passa res, però els altres vam arribar tots a casa bé, perfecte. Doncs res, donar-li molt de carinyo al vídeo si us ha agradat. Subscriviu-vos si encara no ho heu fet, que així podreu venir a la pròxima trobada. I res, compartiu el vídeo si creieu que a algú més li pot interessar. Ens veiem a la pròxima, que vagi molt bé, ciao.